40 anys d'Ajuntaments Democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis. El servei del món local. Què tal? Segon programa de la temporada del De Tot i Més. Avui parlarem de psicologia i ho farem amb Maria del Mar García Muñoz, que ens parlarà d'un tema molt interessant. Com tornem a començar la vida després de quedar-nos sols? Per viudetat, perquè tenim un divorci a les portes? Com comencem la vida de nou? D'això parlarem. Anirem a Blanc i parlarem de fisioteràpia. En parlarem amb la Sònia Cugat, que n'és tota una experta i ens explicarà la filosofia que segueixen a Blanc. I tindrem l'espai de Solar Plus, amb què parlarem d'energia i concretament de com contractar llum i gas al millor preu. Ens ho explicarà Pilar Goñi i també José Enrique Vázquez. Això a la primera part del programa. Avui és un plaer tornar a parlar de psicologia amb lletres majúscules aquí al nostre programa De Tot i Més amb Maria del Mar García Muñoz. Ben retrobada, Maria del Mar. Hola, què tal? En aquest programa per parlar de psicologia i avui des d'un punt de vista molt interessant, Molt bé. Maria del Mar, avui dia és molt freqüent, sobretot en la franja de 40 i poc, 50, inclús 60, doncs és molt freqüent que moltes persones passin de tenir una vida de parella a fer una vida en solitari de nou. I molta gent ens ha expressat que els hi costa molt començar de zero. Inclús algunes persones es queden vídues per una circumstància dramàtica, no? I aquest dir, ara sóc un altre cop, sembla que els hi costa moltíssim, no? El dol, en definitiva, de tancar una relació i començar una altra vida tu sola. ¿Cómo has vivido esta etapa, María del Mar? ¿Qué significa? Bueno, claro, el duelo, a lo largo de nuestra vida hemos tenido muchos duelos. Duelos con nosotros mismos y duelos con relación a los demás. Si pudiéramos hablar de duelos, hay un duelo después de cuando tú eres niño pasas a la adolescencia a la adultez, hay un duelo de dejar una etapa y comenzar otra. Está clarísimo, doncs, que el dol está ligado a una transformación. El duelo es una transformación. Y bueno, todo duelo, aunque es a un nivel, se puede ver oscuro y se puede ver como diciendo, ¿cómo me pasa a mí esto? Pues podemos ver que realmente el duelo tiene muchas connotaciones que pueden ser favorecedoras para el cambio. Entonces, si estuviéramos hablando del duelo dentro de la pareja, el duelo dentro de la pareja, pues es como si se te acabara todo, como cuando la persona, una pareja, se muere su pareja, o muere la madre, o muere el padre, pues realmente es algo que en ese momento te quedas constreñido, te quedas como diciendo, ¿cómo me pasa a mí eso? Pero lo importante es ver que el duelo, aunque es aparentemente lo podemos ver negro, el duelo tiene una connotación de apertura también. Si hablamos del duelo nuestro, pues de la apertura de la niñez a la adolescencia, claro. ¿No? Y si hablamos del duelo de la otra persona que se va, aparentemente es un duelo porque realmente no la volvemos a ver. Pero, ¿y lo que has aprendido partiendo de ahí? Clar, en el cas de la viudetat és un dol molt dolorós, normalment, sí. Però en el cas d'un divorci, per exemple, ho hem de veure com una oportunitat també de transformar les coses, de tenir una nova oportunitat, no? Sí, bueno, dentro de ese duelo, pienso que es muy importante, siempre, tanto de una persona que se muere como de una persona que se separa, tenemos que tener muy claro la relación con las personas con las que estamos. Porque supongamos que dentro de la familia se muere un miembro, ¿no? Claro. Y entonces podemos vivir tanto el duelo que ni siquiera nos damos cuenta de las personas que están a nuestro lado. Y eso no puede ser. Porque vale. También ya no vive en el duelo de la que se ha ido, sino el duelo de la que no se repone. Y el duelo dentro de la pareja, si realmente no tienes niños, pues bueno, es un duelo diferente, pero hay veces que en el duelo de la pareja, cuando hay niños, sin querer,
por ese dolor profundo que la persona puede tener, se puede llegar a olvidar de los niños. Claro. Y entonces ese duelo aparecerá más adelante, porque lo que no hayas hecho, lo que no hayas cuidado, lo que no hayas tenido en cuenta con relación a tus hijos, porque hay veces pues, que es lo que se los llevamos a los abuelos, o pasamos de ellos, o les ponemos una película. Tenemos que ser extremadament cuidadosos. Sí, tant, i tant, i tant, i tant, perquè per ells també és una situació molt nova. Sí. I també han de començar de zero, De zero. I establir un altre cop nous paràmetres per al tracte amb el pare, la mare o... Si s'empieza de zero, entonces hay que cuidar, no? Maria del Mar, quan una parella, per exemple, se separa i una persona comença la vida de nou, la pot començar de moltes maneres. El que seria ideal és no carregar amb moltes de les emocions que venen a vegades associades, és a dir, el buit, desesperança, tristesa, tot això que a vegades pot comportar la separació, seria ideal posar-se en mans d'un professional, perquè una persona sola és una mica difícil, Maria del Mar, això m'ho has de reconèixer. Hauria de poder aquesta persona treballar tot això per començar aquesta nova vida sense tot aquest lastre, no? Sí. La realitat és... Jo tinc moltes parelles i la realitat és que cuando uno se hace un proceso de separación, si eso no se elabora, el por qué tú te separas, qué es lo que ha ocurrido, es saber qué tipo de problema ha habido para que realmente la relación se rompa. Claro. Y entonces eso se tiene que elaborar, porque si no se elabora, eso queda ahí. Porque la persona lo tiene. Es una rémora, ¿no? Sí, es una rémora. Entonces, cuando la persona vuelve a tener otra pareja, sin querer, primero va a elegir la misma, el mismo tipo de personaje que ha tenido con su primera pareja. Sí. Y después va a hacer mismos comportamientos que hacía con la pareja. Y entonces, tú ves que hay mucha gente que tiene una pareja, después otra, y yo he tenido personas que realmente se han separado y han encontrado una pareja hasta del mismo nombre, del mismo signo, de la misma forma, hasta parecido y todo. Y dices, ostras, esto es increíble, ¿no? Una pacient teva que va superar amb tu un trauma d'una separació, em deia que tu l'havies ajudat molt a eliminar sentiments com la culpa, evitar caure en una depressió, o deixar d'alimentar-se, el voler morir, és molt freqüent en una viudetat, per exemple, o en segons quins casos de divorci també, perquè no podem deixar de banda que sentim una ràbia, no? Estem atemorits, tenim por, no? Tu pots ajudar molt aquí, Maria del Mar. Ahí el factor importante es, se me ha destrozado mi vida, ahora qué hago yo? Tanto de la persona que se va porque se muere, dice, a ver, puede pasar muchas cosas, puede ser desde el miedo o desde la culpa, de sentirse sola, de sentirse abandonado, de sentir que realmente no sabe cómo hacerlo, de sentir que ya no tiene la mano amiga que realmente en ese momento va a poder hablar. Claro. Y entonces, claro, eso es muy doloroso. Uh-huh. Entonces, siempre hay que aprender a despedirse. Claro, en cuanto al tiempo, cada persona decide, ¿no? Pero, como te decía antes, los duelos son siempre. Entonces, hoy nos despedimos de... hoy nos hemos despedido de ayer. Claro. Y mañana nos despedimos del hoy. Entonces, tenemos que aprender a ser ágiles. Hay ligeros de equipaje. Claro. Y si vamos ligeros de equipaje, pues entonces es mucho más fácil, porque lo primero que tenemos que pensar es el efecto que el estar triste, lloroso, agobiado o angustiado me produce en mí, a mi nivel mental, uh-huh, emocional y físico. Y luego con las personas que están a mi lado. Eso en cuanto a una muerte. Pero en cuanto a una separación de pareja, a veces los hijos pueden pensar, se han separado por mi culpa. Entonces están el que los hijos se sienten culpables, el que los hijos se enfadan, el que los hijos entran en rebeldía. Pueden pasar miles de cosas. Entonces, cuanto antes se solvente, mejor. Tanto en una separación como en una viudedad o una persona que se muere, un padre, una madre, un hermano, es fundamental hacer
hacer un aprendizaje d'una despedida. I tant que sí. Sí. Perquè el que diem sempre, que el dolor és una qüestió, és una cosa natural en totes les situacions. Inclús aquell que s'ho vol deixar i viu la viudetat com una alliberació o la separació, com una alliberació que ve, ara faré el que vulgui. Aquesta eufòria tampoc és sana. Tot vol el seu dol i tot vol el seu temps. Sí. Maria de Mar, això ho hem dit en molts dels programes que hem fet avui aquí. Tot ens afecta. Todo afecta. Lo que pasa que también es verdad que, por ejemplo, hay personas que han estado muchos años con la persona y ha vivido igual durante 5 años y dice, bueno, yo he hecho todo lo posible, he hecho todo lo que tenía que hacer, lo he querido, lo he amado, he dejado todas las cosas en orden, se acabó. Y pueden ser rápidos decidiendo. Sí, sí. Y por el miedo al qué dirán, no se atreven a hacer su vida, de una vida en la que empiezan de nuevo. Yo no digo alborotaos, pero una vida de nuevo es vivir también con alegría. Buscar la felicitat i la plenitud. Buscar la felicitat i la plenitud, perquè si no, malo. Maria del Mar, que em fa molta por que no tinguem temps, que ens queda molt poc temps. El que sí que genera, sobretot, qualsevol d'aquestes situacions, és moltes pors. Es comencen a despertar pors. I penso que un bon consell, a part d'anar a veure't en plan visites formals, també seria fer un curs, per exemple. Tu fas cursos sobre la por. No sé si n'hi ha algun ara així en perspectiva aviat. Mira, sí, voy a hacer un curso, concretamente hago una charla gratuita el día 9 y el día... El día 26. El día 26 hago la charla de... No la charla, el curso. Un curs de 3-4 hores, no? Són... No. El curso dura tot el dia. És tot un dia. A on es fa? A la Casica de l'Obrador? No, se hace en Barcelona. Molt bé, a Violant d'Hongria, un centre superinteressant. I allà aprendríem a superar pors com aquestes que hem definit. Sí, sí, sí. Hablaremos de todo tipo de pors. Y bueno, si también es posible que yo pueda hablar de pors aquí, pues hablaremos. Molt bé. Una mica com a colofó, Maria del Mar. Quins serien els passos que tu seguiries o... Què els diries ara mateix a una persona que t'estigui veient o escoltant i digui, sí, sí, jo em voldria posar en les seves mans perquè no hi ha manera que me'n surti d'això de tornar a fer la meva vida sola i de superar tot això. Molt resumit, però quin seria el procés que aquesta persona hauria de seguir? Com treballaríem? Sí, lo primero es que se tiene que dar cuenta que realmente donde está es ahí, que tiene que vivir el ahora, que es el momento y que tiene que despedirse, perdonarse o perdonar y aceptar que la persona se ha ido o que la persona no quiere estar contigo o que realmente tú no puedes estar con la persona o que las cosas no pueden ser como eran fins ara como eran hasta ahora, pues entonces está bien aceptar, perdonar, poder despedirse, estar en serenidad, sobre todo con relación a las personas del entorno. Deixar davant d'aquesta postura egoica que a vegades adquirim, com podiste hacerme esto a mí, que diuen les cançons dramàtiques. Es sacar todos los enfados, por ejemplo, si realmente es la otra persona que se va y tú no te lo esperas, pues es muy importante trabajar los enfados, resolver los enfados, los resentimientos, las angustias, los miedos, el no atrevimiento a ver cómo será mi vida o... el miedo a que los demás te puedan criticar. Todo eso es muy importante elaborarlo. Doncs la Maria del Mar, així és una virtut la que té, és que és tota orelles, tota ulls, ella ho capta tot, Maria del Mar, és capaç de veure cadascú en quin moment de la seva vida es troba i ajudar-nos a resoldre totes aquestes situacions que tant ens angoixen i que fan que tots els àmbits de la vida vagin malament quan estiguem així. Que es posin en contacte amb tu, Maria del Mar, aquest telèfon que està apareixent en pantalla. Poden venir a Violant d'Hongria, a la Casica de l'Obrador, o també a Vic, als despatxos Vilavella, també té visita a la Maria del Mar, i s'està plantejant també aquesta temporada començar a fer cursos com aquest de les pors a la ciutat de Vic. A veure si tenim una repercussió i força gent se'ns anima i ens ho demana. Què et sembla? Me parece perfecto. Sí, Maria del Mar? Sí, sí. Doncs, escolta, vull parlar d'aquest curs, el pròxim capítol del programa. Què et sembla? Muy bien, me parece muy bien. Doncs fins d'aquí uns dies, Maria del Mar. De acuerdo. Nosaltres continuem amb el De tot i més. Doncs avui hem tornat a Blanc per conèixer una altra de les grans àrees a les que treballen, que com saben unes es complementen amb les altres, però que anem coneixent de mica en mica. Avui volem parlar de la fisioteràpia, però aquí descobriran que fisioteràpia és un terme que pot ser molt ampli i molt divers. Això és el que ens explicarà ara mateix la Sònia Cugat. Què tal, com estem, Sònia? Molt bé. Quin espai tan maco, no?, per poder treballar. És un plaer. Bé, és que realment jo el necessito bastant gran. Clar. Perquè després han de caminar i he de poder veure com ho fan,
Molt bé, molt bé. Explica'ns una mica com enteneu la fisioteràpia aquí a Blanc. És diferent, no?, d'en altres llocs, he vist? Bueno, diferent en el sentit que t'explico que hi ha com tres blocs. Val. Llavors, aquests tres blocs, la coincidència és que tots tres són fisioterapeutes, però tots tres hem optat per treballar d'una manera diferent. Molt bé. En el meu cas, jo soc professora del mètode Feldenkrais. Després tenim una noia que es diu Sandra i que treballa amb fisio amb ioga. Ah, molt bé. Si voleu us ho explicaré una miqueta després. I tant. I després tenim un noi que és osteòpata que es diu Aleix i treballa a través de l'osteopatia. Evidentment, tothom va fer la seva carrera, però sí. Després cadascú va buscar aquell plus, sí, no? Aquella una cosa... més a més o una diferència, sí. Que potser amb la fisioteràpia només no existeix. Doncs explica'ns una mica, a veure si sé dir jo bé aquest nom, me l'he apuntat aquí. Mètode Feldenkrais, t'ho dic Feldenkrais. Bé? Krais. És difícil de pronunciar, sí. Però segurament té molts avantatges. Sí. Quins serien? En què consisteix? El mètode Feldenkrais té el nom del seu fundador, vale, que era un doctor, i que era una d'aquesta gent que va estudiar matemàtiques, va estudiar física, va guanyar un premi Nobel, i llavors el que li va passar amb ell és que jugant a futbol es va lesionar un genoll i va quedar coix. Llavors tots els cirurgians i tots els metges que ell va consultar li van dir que el podien operar, però que quedaria sempre coix. Vaja. I llavors ell va començar a investigar en ell mateix, a observar molts bebès, i per poder entendre com podria recuperar aquella funció que havia perdut. No a través del múscul, sinó amb l'aprenentatge de com recuperar una funció perduda. Molt bé. Ell també va ser el primer cinturó negre de judo d'Occident, i llavors va fer com una barreja de totes aquestes coses que ell va aprendre. I llavors es basa molt en el treball del sistema nerviós que fa la persona per aprendre. Amb la qual cosa, quan a mi em ve una persona, no tracto ni el múscul, bueno, entre cometes el tractes, perquè és impossible no tractar-lo, no? Però tractes el moviment, com ella es mou i com pot recuperar el potencial que segurament ha perdut o que no ha tingut mai perquè no es lesioni. Perquè el problema és que el dia rere dia i els moviments que nosaltres fem, per exemple, jo què sé, si sóc perruquera, no? Doncs tot el dia estic treballant aquí davant, els mateixos gestos, no? Llavors, aquest moviment potser no el tinc i l'he perdut. I com el recupero? No el puc recuperar amb un exercici, perquè al cap de 2 segons jo tornaré a casa meva, que és aquesta. Clar. Llavors, a través d'unes seqüències de moviments que estan pensades perquè el sistema nerviós pugui aprendre, es fa tot aquest treball. Aquest mètode tira per terra tot el que teníem fins ara entès de la fisioteràpia, que ho entraríem com una cosa completament física. Aquí estem parlant sí. De tota la integritat. És la fisioteràpia que, a més, va... a tot el que és el nostre pensament, el nostre ésser, no? En certa manera, la nostra ment, sí, en definitiva. Sí, sí, sí. I no només a la resposta física. Mm. És com... A mi m'ha donat la sensació quan parlaves com que quan parlaves d'aquest exemple del mateix professor, no? El mateix doctor, que es reprogramava, en certa manera, ell, no? Seria una altra paraula, jo crec. O diguem-ne que reconduïa les coses per poder fer el que ell volia fer, no? En certa manera. Sí, això potser sí. I llavors, fins i tot, aquest home va treballar amb... Li portaven gent molt afectada, jo què sé, traumatismes cranoencefàlics, paraplegies, nadons que havien nascut amb una paràlisi braquial... Vull dir que abarca tot un ventall de possibilitats molt importants. Molt bé. I què es fa això? A través d'una sèrie de... exercicis que tu fas amb aquesta persona? Com és una visita aquí? Clar, el mètode Feldenkrais es pot fer de dues maneres, l'individual i en grup. L'individual és el que faig aquí, perquè necessito un espai més ampli, i l'individual és amb la persona, i llavors quin és el seu motiu pel que vingui, no? Podries venir... Jo sempre demano, quin és el teu desig? Podries dir-me tu. Doncs el meu desig potser és... que treballo a l'ordinador tot el dia i al cap d'una estona se'm carreguen les cervicals o se'm luxa la mandíbula... Lo típic. Lo típic. O realment podria venir un nen que té una paràlisi cerebral o que té alguna afectació més concreta, no? Sí. I llavors, del moment que ell ja entra per aquí, per la porta, jo ja estic mirant com es mou, com parla, no? Com gesticula, com m'expressa quan parla. Sí. I llavors, a partir d'aquí, les meves mans toquen, tinc aquesta camilla que és diferent, perquè és més baixa i més ampla, perquè jo he de veure com s'asseu, que no quedi suspès molt bé, molt a la camilla. I llavors, a partir d'aquí, toco.
No? I llavors les meves mans em diuen, ostres, no només em diuen, sinó que t'estan dient a tu en el teu sistema nerviós, no? Cap aquí va bé, cap aquí no va. Cap aquí va superbé i cap aquí no fa res, no? Aquesta vèrtebra va junt amb tres o aquesta pot anar separada i llavors, a través de tot això, el cos com és tot molt a través del plaer, o sigui, que està basat en el moviment que fa un nadó quan es fa aquest desenvolupament psicomotriu. I llavors tot això és com que s'agafa. I llavors una de les coses més interessants quan la persona surt és que, bueno, a mi realment m'agradaria fer fotos de l'abans i del després, eh? Clar, pensat, clar. Perquè després surt molt diferent, no? Molt més recta, més agilitat, amb una energia diferent, el caminar també és diferent, és tota aquesta globalitat. I llavors això, com el cos és savi, el sistema nerviós és savi, a poc es va com integrant en el dia a dia. Molt bé. O a vegades connectes alguna cosa que ha passat aquí i dius, ostres, m'he ajupit per agafar això d'una manera que normalment no faig. I és perquè el cos ja ho ha agafat. Molt bé. Ara podem parlar un moment de què fan també els companys, però una mica la idea seria que qualsevol persona que cregui que hi ha alguna cosa en el seu cos, no? Que no rutlla prou bé o que ha patit algun tipus d'afecció, que pugui haver tingut doncs, un accident de tipus vascular, per exemple, o alguna cosa semblant, pot venir, no?, aquí i realment recuperar moltes de les seves facultats, moviments, etc. No? Seria una mica això. Sí, ho dic bé? Sí. I aquesta manera molt global, no? Que pot abarcar des dels 0 anys fins a... Tinc una persona de 86 anys que ja fa anys que em ve. No hi ha límit. I en comptes d'empitjorar, perquè sempre diem que amb l'edat, clar, ja, això és cosa de l'edat, doncs no. Com el bombi, millorem. Molt bé. I els altres companys que ens deies de l'equip... quina diferència hi ha amb el treball que fan o quin mètode utilitzen? Ens ho pots explicar una mica? Si voleu, fem el Physium Yoga. No? Amb el Physium Yoga t'ho explicaré des del punt de vista de la Sandra. La Sandra m'explicava que les sessions són molt individualitzades, llavors ella fa sessions de grup, les sessions de grup són petitets grups de 3-4 persones com a molt, i llavors sempre abans de posar-la en el grup sempre l'ha de veure individual, i llavors mira molt també el funcionament de la columna, com es mou aquesta columna i què és el que li podria anar bé quan després faci el Physium Yoga. I llavors hi ha dues parts importants del Physium Yoga, i una part és el moviment i l'altra la respiració, treballa molt amb la respiració. Molt llavors bé. També ho definia com algú com de manteniment, del dia a dia, és com qualsevol, podries fer pilates o podries fer algun altre tipus d'això, però més potser individualitzat. I... mantenir el cos molt actiu, viu, no? Flexible. Sí, no? I el fet que ella sigui fisioterapeuta clar. I que sigui aquesta vessant del yoga, però Physium Yoga, perquè també té parts d'osteopatia i això, fa que tinguis més criteri o més coneixement. Sí, i el ioga que també ajuda molt a cuidar del cos, però també de la ment, perquè és tota una filosofia de vida que després s'hi va relacionant. Molt bé, i l'altra, hi ha una altra persona encara aquí en joc. I l'osteòpata, que és l'Aleix. Sí. I l'Aleix m'explicava que ell treballa la part visceral, la part estructural i la part cranial. Val. Amb la qual cosa també és molt interessant perquè a vegades hi ha coses que els diferents professionals se'ns escapa i dius, ostres, doncs podríem veure què passa amb l'osteopatia, no? Deia que també que aquesta part dels nadons, quan tenen molts còlics, pot ajudar, que això seria una gran... I tant! Un gran què per totes les mares, perquè els còlics porten de cul a les mares. Segons quina hora del vespre, eh? més sempre, el dia és igual. Terrible! Sí. I bueno, també una afectació, doncs, digues, algo molt agut, no? De dius, ostres, de cop i volta m'ha vingut un dolor a l'espatlla, no? Doncs ell pot veure a nivell estructural què ha passat o que si hi ha alguna cosa... Que s'ha mogut, no? Que s'ha mogut i que es pot moure ell com perquè, bueno, aquest dolor s'alleugi. Molt bé, i a més pot donar-nos respostes a coses molt freqüents que passen, no? Una frenada dolenta al cotxe, una fuetada cervical... Ell en aquell moment ens pot donar també doncs, respostes i ens pot ajudar a recuperar-nos doncs, molt més ràpidament. No? O potser coses més viscerals, o més viscerals també, que a vegades això s'escapa, no? Sí. O les fàcies, tota aquesta part més interna que potser no ho desconeixem nosaltres. Que sàpiguen, però, que aquí a Blanc es treballa integralment en la persona i que ells formen part d'aquesta...
diguem-ne, atenció a la fisioteràpia i l'osteopatia, i que quan cal doncs, es comuniquen i treballen conjuntament per trobar sempre la resposta més escaient a cada persona, oi que sí? I aquesta és la gràcia, no? Perquè fins i tot, clar, jo coneixo molt les dentistes, clar. No? I llavors, si tinc un nen que veig que la mossegada no està bé, o veig que respira només per la boca. Exacte. No? O hi ha alguna cosa que se m'escapa, dic, ostres, anem a veure, que vingui un dia. Clar. I venen un dia i diuen, ah, mira, doncs, ostres, li aniria bé posar-lo a Dento Sofia, o això o l'altre, o no, de moment no fa res, no? Molt o, per bé. Exemple, jo que sé, una espatlla que dius, ostres, ja porto un any amb aquesta espatlla i no millora, doncs anem a fer teràpia neural. Clar, no? clar. O anem a veure la Teresa i a veure què en diu ella, no? I tant. I bueno, fem aquest conjunt, no? Molt bé. Entre tots, Déu-n'hi-do, que bé que ens cuidareu, eh? I tant, Blanc. És el ens cuidareu nostre objectiu. De cap a peus i tots aquests cossos que no es veuen, que estan al nostre voltant, també. Clar aquests sí. també. Doncs escolta, moltíssimes gràcies, un plaer haver tornat avui aquí i que us vinguin a conèixer, que això, que treballeu vulgueu, i tot el que feu. Que vinguin cap aquí a conèixer-vos, oi? Molt bé. Sí? Doncs moltíssimes gràcies, gràcies. Eh? Nosaltres hi tornarem, Blanc, no en tinguin cap dubte, perquè encara segur que ens queden moltes coses per descobrir. I mira que n'hem descobert, eh? Aquí ens teniu amb el José Enrique Vázquez. Benvingut un cop més en aquest espai de Solar Plus. Hola, gràcies Pia. Per acompanyar-nos. I en el darrer programa ens va quedar pendent una cosa molt important, i és que parlàvem de les plaques fotovoltaiques i parlàvem de què es poden instal·lar, no només en una empresa, sinó evidentment en una vivenda, amb 48-72 hores està instal·lat a casa vostra, i creiem que és important parlar del preu, perquè el José Enrique ens deia el darrer dia... ara està a l'abast de moltes butxaques, no com temps enrere, que els preus eren molt més cars, sinó que ara està molt a l'abast i, a més, es pot financiar. De quan estem parlant? Mira, perquè ens situem, tema mitjà, un habitatge del nostre país té contractat al voltant de 3, 3,5, 4, 5 quilowatts. Si no lo té contractat, és el que tindria que contractar. Tindria també que optimitzar això. No gastem més un habitatge normal, ni tindríem que malbaratar més, com tu sempre expliques molt bé. Però una casa d'aquest tipus, un comerç, un restaurant, una masia d'aquest tipus, estem parlant d'uns 3.500, 5.000, com a màxim 6.000 euros, sense bateria, que no cal. Si va aprofitar l'àlium del sol, a tots emmagatzem i seria complicar-lo. Però bueno, inclús li caen té ajudes en el cas que vulguem muntar aquestes bateries, que l'energia que hem fet de nit la podem guardar per la nit. Però l'instal·lació normal, la realment aprofitable, la que està fent tota la Unió Europea, estem parlant d'aquest ordre de magnitud. Una forquilla entre 3.500 euros i com a màxim 5.000, 5.500 euros, en aquests casos que el consum, per lo que sigui, és més gran. Sí, des de Solar Plus s'ha estudiat, s'ha analitzat, hem parlat amb ells i existeix la possibilitat de financiar d'alguna manera en uns terminis raonables que poden coincidir pràcticament amb l'amortització d'aquests equipos, amb l'estalvi que produïen, financiar aquestes instal·lacions i com no. I també una cosa molt important, cada vegada hi ha més municipis de Catalunya, cada vegada més, que estan fent descomptes, exoneracions parcials o total de l'IBI dels habitatges que posin plaques solars fotovoltaiques. I això de l'IBI no és broma. I estàs parlant d'una despesa que aquí s'acaba, no s'ha de pagar més electricitat? En el moment tota l'energia elèctrica, a veure, tota l'energia elèctrica que consumim de les plaques, el cost és zero. És l'amortització dels nostres equips. Com si tinguessin una rentadora i diguessin cada rentada que em costa? Pues mira, el número de rentades con el que vas pagar per la rentadora. Exactament igual. Però a nivell pràctic, tota aquesta necessitat és gratis, és nostra. És el nostre or, el que sigui el nostre or solar, i el que recullin és llum. Con el qual, tota aquella electricitat és gratis. Tenim exemples d'habitatges que han reduït el seu cost energètic perquè ho aprofiten molt bé i no malbaraten i ho fan molt bé, en un 80%, És molt, un 80%. Sí, i tant. És a dir, i més, veus la gràfica, consum, es posen plaques fotovoltaiques i cau. Inclús la companyia distribuïdora les ha cridat, escoltin, que el comptador les va bé, perquè automàticament el consum cau. Estàs aprofitant la llum solar
en llum elèctrica. Solar Plus, recordeu el telèfon 636 850 050, truqueu, us informaran i us diran com solventar aquest problema, que teniu un gran problema, però que, com ens deia el José Enrique, té una fàcil solució. I ja deixo per al proper dia la frase meravellosa que em recorda a mi a Joc de Trons, allò, se acerca l'invierno, això es diu a la primera temporada de Joc de Trons. Doncs parlarem de què passa quan s'apropa l'hivern, com ens hem de comportar i com fer per no malbaratar energia. Gràcies, José Enrique, fins al proper programa. Gràcies a vosaltres. Anys d'ajuntaments democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis, al servei del món local. Ja tenim a punt la segona part del programa. Volen venir amb nosaltres a la Clínica Oftalmològica UBCK? La doctora Marina Bersecas ens parlarà de la blefaritis i altres afeccions que ens poden ajudar a solucionar. I, en el terreny de la dietètica i la nutrició, Meritxell Vancell Roca ha ofert una conferència molt interessant pensant en què hem de menjar per no contribuir a l'Alzheimer. Interessant, oi que sí? A la recta final anirem a l'Agència Catalana de Consum. Avui ens parlaran de la garantia de productes. Què és una garantia, quant temps dura i com la podem utilitzar? Això és el que expliquem en aquesta segona part. Avui hem tornat al Centre Oftalmològic UBSK i ja tenim amb nosaltres, de fet, ella ens té aquí a la seva consulta, a la doctora Marina Bersecas, especialista en oftalmologia, cirurgiana i, a més, directora mèdica d'aquest centre meravellós que ha salvat, mai millor dit, la vida de moltes persones que pateixen afeccions en la seva visió o que tenien algun tipus de problema i que estaven una mica cansades de desplaçar-se d'un cantó a l'altre, i ara ho tenen tot aquí molt a la mà amb totes les modernes tecnologies. Hola, doctora, com estem? Com estàs? Gràcies per venir. Mira, doctora, avui vinc a comentar-te una cosa que li passa a molts, molts mortals. A veure si tu ens poguessis ajudar i saber si aquí podem trobar solucions. No sé si venen a veure pacients que tenen moments baixos, estrès, estan literalment estressats i comencen a notar que els seus ulls estan estranys, que fan capetes a les pestanyes, inclús mussols. I sempre han sentit a dir que això és cosa del sistema immunològic. Això és una afecció de l'ull, és una afecció de la visió. Què és això? Què ens està passant quan ens passa això? Sí. En los párpados, cuando hay estadios de estrés, pueden haber cambios, ¿sí? Y uno de los cambios que podemos notar son lo que se llaman blefaritis. Uno de los tipos de blefaritis son las blefaritis por estrés. ¿Qué son las blefaritis? La blefaritis es una inflamación del borde de los párpados. Aquí tenemos una maqueta para explicarlo un poco mejor. Un párpado, bueno, normal, que tiene sus pestañas, y la base de las pestañas bien limpias. Esto, si el párpado está en un párpado sano, hace que el ojo no se note, que uno no tenga la presencia de los ojos. Claro, recordem que la parpella, la seva funció, és com si fos el parabrises del cotxe, no? Ens va netejant, i les pestanyes el que fan és impedir que ens entri pols o agents externs, no? Exacto. Clar, si això se'ns embussa malament. Un párpado sano representa que va a tener un ojo que no moleste, una lágrima en buen estado, porque la lágrima se genera con sustancias que también genera el párpado. Entonces, hay momentos en que cuando hay blefaritis hay inflamación de esta base de los párpados y se pueden formar como unas caspitas, como una descamación de la piel. Sí, se ve con calcificaciones, gairebé, ¿eh? Exacto. Entonces, estas caspitas entran dentro del ojo y el ojo se empieza a poner rojo, pica, molesta. Algunos pacientes dicen, lloran, notas la presencia del ojo todo el tiempo, que es a veces es desesperante. Sí, és desesperant, perquè tens com la sensació que tens l'ull que no està hidratat
I és molt diferent, per exemple, d'una conjuntivitis, en què tens una mena de cera. No, això és diferent. Sí. És com calcari, és com si molesta, està agafat, està fort. No? Hay distintos tipos de blefaritis. Tenemos las blefaritis alérgicas. Pacientes que presentan episodios de alergia pueden cursar con esta descamación de las pestañas. Las blefaritis por estrés, cuando bajan las defensas en estados de estrés grande, también pueden aparecer las blefaritis. La blefaritis por demodex o demodex. El demodex es un ácaro que está en el ambiente, que está en la piel, pero en párpados con esta inflamación que cambia en su acidez, al demodex le gusta la base del párpado y es como que va a la base de las pestañas. Oh. Claro, yo soy ideal. Oh, qué fuerte, ¿eh? Mira tú. Va a la base de las pestañas y ¿qué le hace? Las debilita, claro. Hay caída de pestañas, algunas pestañas se vuelven blancas. El paciente se queja de picores, pero picores inespecíficos. A veces hay como un ataque de picor y después se calma. Claro, claro. Y este es el demodex. Claro, l'ideal seria, doctora, enganxar això en un estat inicial en què s'haguessin format aquestes plaquetes però les poguéssim eliminar fàcilment. Sí. Però de vegades la cosa va més. Sí, hay distintos estadios de blefaritis. Están las blefaritis muy leves. ¿Qué nos puede pasar si tenemos blefaritis? Bueno, hay blefaritis leves que el paciente simplemente con darle un tratamiento de limpieza, y una continuidad en la limpieza local es suficiente. ¿Vale? Y hay otros pacientes que, claro, que ya estas pestañas están más llenas de estas caspitas y está el demodex. El demodex se detecta por una prueba microscópica. ¿Vale? Aquí tenemos una imagen de la cara. Una imagen primero de la blefaritis, más o menos para això ver cómo... ¿Es el estado inicial? ¿Es cuando se está bueno, aquesta... o un poquito más avanzado. Poquito más avanzado. Las pestañas no están limpias, sino ya que hay como unas crostitas. Sí, una cera. No, bueno, no una cera, no con unas capas. ¿Qué se hace? Se quita una pestaña, se mira al microscopio y a ver si aparece el demodex. Mira, aquí tenemos un demodex. Es como un bichito, ¿eh? Es un ácaro. Sí, es un ácaro que va... ¿Dónde está? Aquí estamos. Mira. Mira. ¡Oh! Sí, esto aquí sí, es clar. El demodex, és microscòpic, esto a simple vista no se ve. Clar, però clar, tot això es va acumulant i impedeix que el nostre ull funcioni correctament pel que fa al seu sistema de neteja i de defensa, exacte. No? Estem indefensos, per dir d'alguna manera, davant dels agents externs. Sí, sí. I ens està atacant un agent extern, en aquest cas. Exacte. Entonces aquí hay que hacer un tratamiento. Vale. El tratamiento es una limpieza más profunda, es como si fuera... una higiene bucal, pero de la base de las pestañas, que es uno de los nuevos tratamientos que tenemos aquí en el centro, que es el Blefex, que se hace en dos sesiones. Hay distintos protocolos. El protocolo que tenemos aquí en el centro es, se hace una limpieza y a las 3 semanas se vuelve a repetir. Perfecto. Y mientras tanto, el paciente continúa también con una higiene en casa y con medicación oral. Perfecto. Para eliminar el ácaro. En cas que sospitem que tenim aquesta blefaritis, cal venir aquí, ens posaran de seguida en tractament i vale, escolta, si hay que hacer ho tindrem ràpidament solucionat. Però, doctora, una pregunta, jo sóc la mortal, esteu poder complicar, perquè hi ha molta gent que comença per aquestes capetes, no? Però i els mussols tenen a veure amb això? I tant. Els famosos mussols, orzuelos en castellà. Exacto, en la base de las pestañas están las boquitas de unas glándulas, las glándulas que generan la cera de la lágrima. Entonces, estas caspitas tapan estas boquitas de las pestañas y forman mussol. Nos dejan sin lubricante. Los orzuelos, este mussol que también es muy molesto. Es muy empipador. Vaja, que no és una qüestió de mal d'ojo, com s'ha cregut sempre en la cultura popular, sinó que és una qüestió que hi ha una afecció real provocada per l'estrès, etc. Blefaritis cròniques també predisponen a l'aparició de los mussols. El mussol es considera una afecció greu, doctora, o no? És una cosa greu que es pot solucionar? Greu no, molesta. Però és molt molesto perquè el ojo duele, se inflama, se desinflama, se llena de cera i uno no sabe qué es lo que está pasando. Y bueno, luego tenemos el tratamiento específico del mussol. Primero se intenta con calor, masaje, pomada, y si drena la glàndula sola, perfecto, y si no, se ha de drenar quirúrgicamente. Per tant, no ho veig directament al sistema immunològic, però sí que és veritat que ens enganxa amb les defenses baixes i és més fàcil que ens surti, no? Exacto, també pot haver una aparició de los mussol. No s'ha d'operar un mussol, no, no s'ha de fer. Si està en el estadio inflamatorio, que todavía la glándula, si hacemos el masaje, drena y se puede vaciar sola, por decirlo de una manera, no. No. Pero si ya ha pasado el estado más crónico, que es el mussol que se ha enquistado, por más que demos calor y masaje, no mejora. Entonces sí,
hay que drenar la glándula quirúrgicamente para que se marche el muscle. ¿Es una operación sencilla, doctora? Es una cirugía local. Ambulatori? Sí. Ambulatoria también. Sí, molt sí, bé. Pacient que s'opera i marxa cap a casa. I marxa cap a casa, es neteja... Exacto. I, doctora, suposo que, no sé, jo, clar, ja sap que sóc molt curiós, si això ha passat, vol dir que a la vida n'hi ha molts de períodes d'estrès, que seria ideal poder anar venint al centre aquí i seguir un control, no? Com un sistema, diguem-ne, preventiu, no? Perquè això no ens passi. Quan hacemos los controles y se detecta que estos párpados tienen esta predisposición, bueno, ya se hace un tratamiento básico, ¿no? Ah. Y el paciente va haciendo estas higienes y las toma como rutina. Entonces uh-huh. baja la posibilidad de que evolucione, ¿no es cierto? La blefarita en todo su esplendor, ¿no? Uh-huh. Hi ha moltes persones que es pensen que aquestes coses només passen a persones grans o a partir de 50 anys. No. Aquest tipus d'afecció, doctora, podria afectar persones a qualsevol edat? Hasta los niños, muchos niños también presentan blefaritis. Sí, sí. És habitual, no sí, és una cosa estranya. Sí, porque a veces pacientes con atopías de piel también... Esta atopía está en el borde de los párpados. Molt bé. I és que sóc una xafardera, eh? No. M'imagino que a vegades una consulta per una blefaritis pot propiciar que es puguin detectar altres tipus d'afeccions oculars, no? Perquè cuando se hace el control, claro, se valora todo el ojo en su totalidad. No miraríem estrictament això, ho miraríem absolutament tot. Exacto. Siempre se mira el ojo... Todo el ojo, ¿no es cierto? Sí, no solamente el síntoma que viene el paciente. Exacte. I això que dèiem, quan s'estreu la pestanya, vostès l'analitzen, no sé si el microscopi, etcètera, i en cas que la cosa vagi a més, hi hagi un mussol que s'enquistés o qualsevol cosa, aquí també es fan les proves pertinents perquè tot vagi rodadet. Exacte. No, doctora, ho podríem fer tot aquí també. Sí, sí, la extracció del mussol s'hace aquí mismo. Sí, molt bé. En el centre. I el control periòdic d'això, què seria cada... De un posoperado del mussol. O per un cop ho has tingut, saps que sí, pot tornar a passar. Sí, cada sis mesos o cada any venir-la a veure per controlar que... Los pacientes que tienen blefaritis crónica, ya saben que en cierta época del año controlamos para prevenir que no evolucione. Val, ja s'estableix una sèrie de controls. Sí, sí, ja... Cada uno va conociendo su ojo y ahí vamos a prevenir, ¿no? No, i a part que, a veure, parlàvem fa uns dies de les cataractes i avui de la blefaritis. Les afeccions a vegades es poden donar simultàniament. I tant. Això passa, no amb els ulls, amb moltes coses. D'aquí que sigui tan important una revisió de tot. De tot. O sigui, no només de la blefaritis o no només de les cataractes, el dia que parlàvem de cataractes, sinó sempre seguir un, com dirien vostès els metges, un tractament integral a l'ull, en definitiva, és importantíssim. Un tractament integral, exactament. I això ho podem fer aquí, eh? Vaja cosa que m'acaba de descobrir avui, eh? Tantes vegades que he sentit parlar del mussol. Sap que hi ha molta tradició popular al voltant d'aquesta malaltia perquè el mussol és molt visual, mai millor dit. És una malaltia molt visual, que es veu molt, i per això no m'estranya que sigui tan popular i que hi hagi tanta cultura al seu voltant i tantes dites, no? Avui hem descobert les causes, eh, doctora? I hem descobert que té solució, que és el més important. Claro que sí. Sobretot si estem en bones mans, no? Moltíssimes gràcies per explicar-nos-ho i qualsevol persona que hagi notat això, que té l'ull sec, que no nota que el seu ull estigui net, que intueix que hi ha aquestes caspetes o que es lleva o està durant el dia amb aquestes molèsties, que vingui, no? I consulti, es faci una revisió. Sí, claro que sí. I posarem mans a l'obra. Un plaer haver-la tornat a venir a veure, eh? Ens veiem d'aquí uns dies, eh, doctora Berseca? Quan tu quieras. I ja ho saben, eh? Centre Oftalmològic UBSK a Cap Maurici, un local que de veritat quedarien meravellats, que incorpora totes les noves tecnologies per dedicar-nos una atenció plena, absoluta i integral als nostres ulls, que són els nostres captadors de tota la vida que tenim al voltant, eh? Ja ho saben. Tornarem. Avui volem parlar de dietètica i nutrició amb la Meritxell Vancell Roca, però no ho fem a la seva seu del carrer Ciutat de Vic, sinó que ho fem a Can Pau Rava. El motiu? S'ha organitzat una conferència interessantíssima sobre com alimentar-nos millor, que a més estava organitzada per l'Associació de Familiars Malalts d'Alzheimer de la comarca d'Osona. Meritxell, què tal, com estàs? Molt bé. Escolta, quines activitats tan interessants
quin avantatge, no?, poder comptar amb l'assessorament d'una dietista, doncs amb persones que estan vinculades a persones amb malalties com l'Alzheimer, etc., perquè de ben segur que alimentar-se de manera sana és bo per a les persones que ho pateixen, i no en parlem dels cuidadors, que fan una feina correcte, més que considerable. També, i sobretot, avui anava enfocat amb parlant sobretot del tema de la prevenció. Perquè vale que quan ja tenim una malaltia és molt important saber-la tractar i saber com frenar l'evolució d'aquesta malaltia. Però també és molt important, ara que no existeix la malaltia, com jo puc prevenir, exacte, que apareguin aquest tipus d'enfermetats, no? Llavors és com, hem de conscienciar la població de que a dia, ara estic bé i sembla que puc fer tot i que tot val, però que això a la llarga pot tenir unes conseqüències, ja sigui per dèficits nutricionals. Això sobretot ens trobem, doncs, en persones grans que viuen soles i que hi ha molts dèficits nutricionals, i que això a la llarga pot provocar l'aparició de malalties amb molta més facilitat. Clar. O per excessos nutritius, valent, per exemple, un excés de sucre ràpids, que ara està al nostre abast, o un excés de, segons quin nutrient, podria ser un excés de proteïna, com pot ser la carn. Si jo no ho necessito, això a la llarga també em pot incidir de forma negativa, i això em pot provocar l'aparició de certes malalties. Llavors, a nosaltres ens agrada molt, doncs, quan ens ho demanen, doncs, organitzar xerrades, i anem a associacions, en aquest cas avui, que els hi agraïm moltíssim, anem a escoles, anem a alguna residència, també hem anat, i el que fem és, doncs, intentar conscienciar com podem fer nosaltres per canviar hàbits, clar, per prevenir. Hi ha petits gestos alimentaris que poden transformar grans coses, sí, no? És evident que de moment no existeix una vacuna o un medicament, no?, que faci xas i l'Alzheimer desapareixi, no?, per exemple, però sí que podem demostrar actituds o la voluntat de menjar d'una manera millor que pugui ajudar-nos, si més no, a intentar frenar malalties com aquestes, no? Clar, aquí nosaltres tenim una cosa que és molt valuosa, que és la dieta mediterrània. La dieta mediterrània, moltes vegades la gent es pregunta, ja, però què vol dir, què significa? Doncs, tan sols els aliments que tenim aquí en el nostre país... De quilòmetre zero, no? Estic parlant de fruits secs, estic parlant de l'oli d'oliva, estic parlant dels llegums. No cal anar gaire lluny per trobar un cereal estrany i que sigui amb proteïna, si tenim aquí les llenties i els cigrons i les mongetes de Santa Pau, i m'entens? Llavors és com, si ho tenim a l'abast, si el nostre entorn està ple de productes que ens ajuden a la prevenció. Hem d'aconseguir una dieta antiinflamatòria, i això ho aconseguim amb aquests greixos saludables, aquests aliments que tenen vitamines i minerals antioxidants que ens ajuden a prevenir, bueno, doncs, l'aparició de tot aquest tipus de malalties degeneratives, en aquest cas. Hi ha un missatge que m'ha semblat agafar de la conferència, és que en l'alimentació, no?, en l'alimentació saludable, estem tots en el mateix grup, tant el que pateix Alzheimer com el que no. És a dir, que aquests aliments que són supersaludables, com alguns dels que m'acabes d'anomenar ara mateix, són bons per tota la família. És a dir, no hem de cuinar diferent a casa perquè hi hagi una persona que tingui, correcte, Alzheimer, sinó al contrari, que menjant correctament tots ens estarem fent un bé tots plegats, no? L'acte de menjar és un acte també molt psicològic. Si a sobre hi ha una persona malalta, pel motiu que sigui, ja sigui que, bueno, doncs, soc gran, soc la persona més gran de casa meva i m'han trobat una malaltia degenerativa, i a dia d'avui en soc conscient, ja em sap prou greu perquè tota la feinada que els hi comporto amb els de casa i tota la moguda que això suposa, sí. Si a sobre jo, la diferent, jo, la persona que, ara en un altre exemple, pateixo càncer, una persona, doncs, que tingui una malaltia, si a sobre jo més he de ser diferent, fins i tot a l'hora de l'àpat, un moment que ha de ser un moment com de plaer, o jo he d'intentar transmetre plaer, però si tot ho he de fer diferent, i això no ajuda. Estem encara arraconant més i diferenciant més aquella persona quan el que volem és que ho visqui de la millor manera, perquè també l'actitud ajuda amb la prevenció i la cura de malalties. Oh, i tant. O, si la malaltia no té cura, que la pugui viure de la millor manera possible. Per tant, ens agrada poder fer alguna cosa que s'ajusti a nivell familiar. Per no dir que molts dels productes que has recomanat, com el sèsam, entre d'altres, poden contribuir al millor benestar d'aquesta persona que pateix d'Alzheimer, però també a la de tots els que se senten a la taula al seu voltant. Correcte. En aquest aspecte ens beneficiaria a tots. Correcte. No? Quins podrien ser aquests aliments que són tan beneficiosos? Llancem un missatge en positiu, no?, que poden ajudar a que aquestes persones es puguin sentir millor, a frenar una mica els efectes d'aquesta malaltia, o a contribuir a que d'altres, doncs, no la desenvolupin. Correcte.
una cosa tan sana com l'aigua. O sigui, el fet de beure aigua i no utilitzar productes processats amb molts sucres afegits, com poden ser sucs, encara que diguin sense sucres, però ja és, ja és un aliment manipulat que de vitamines antioxidants ben poques. Per tant, potenciem l'aigua. I ja fins i tot amb els més petits. Aigua, es queda clar. Els fruits secs, ja ho hem dit un cop, ara abans, però els fruits secs tenen un tipus de greixos, la gràcia és variar. Si jo només em quedo amb les anous, potser m'estic perdent el magnesi i altres minerals que pot tenir l'avellana. Si només menjo avellana, potser no tinc tant omega 3 com pot tenir el pinyó. O estem parlant de fruits secs crus. Crus, si la persona té molta dificultat digestiva, que siguin torrats. Però sempre que pugui ser la dieta crua, millor. Molt bé. I millor no salats, ni sucrats, ni aquestes coses, ni amb mel. Correcte. Ni... Perfecte. Les verdures i les hortalisses que tenim aquí a casa nostra. Clar, clar, clar. Ara vindrà l'època dels bròquils i de les cols i tots els horts estan ple de col, doncs per què no fer un bon trinxat, no? I tant que Llavors és com verdures i hortalisses que sempre que puguem crues, millor que en forma de compota, en forma de marmelada. Sempre tenim molt present que el nostre segon cervell està situat just aquí, no? El peix blau i el peix blanc, evidentment, però el peix blau té moltes propietats antiinflamatòries i pel sistema nerviós. Per tant, el peix blau també el podem potenciar. I doncs també els ous, que també els tenim a l'abast. Veus? Això, abans no ho he dit, però els ous, el que és la part del rovell, que és molt de color groc, doncs està molt carregat de vitamina A. Que bé. Aquest precursor. Bueno, interessant, els ous. I la carn blanca, aquí tenim conills. La gent que vol menjar carn i que no és vegetarià, doncs la carn blanca doncs, també l'hem de poder potenciar. Tot i que, a veure, potenciem més el peix, fruits secs, el consum de llegums i verdures i hortalisses. Molt bé. Però la carn no has de ser un problema, tampoc a la dieta, sempre i quan es consumeixi amb moderació. Doncs escolta, tot això ens apuntem, però a mi m'agradaria acabar avui una mica parlant d'aquesta gran idea, que penso que és jo i que es pot segurament anar repetint, de poder tenir una dietista davant teu i resoldre tots els dubtes com han fet les persones que estaven aquí, doncs que un cop han escoltat el que tu els explicaves, els dubtes que els hi sorgien els han pogut consultar directament. Aquesta seria una mica la idea, no? El colofó del que estem explicant avui, Meritxell. Correcte. El fet de tenir la dietista així, tan propera, no? Que no li tenim en els dies de cada dia i ens sorgeixen dubtes. És una mica la idea d'aquesta, de fer actes com el d'avui? Sí, i que també doncs, coneguin que existeixen els dietistes no com a metge. Exacte. Perquè el metge és perfecte, sort n'hi ha que diagnostiquen la malaltia. Però llavors jo, quan m'han dit que tinc aquest problema, com el visc? Què puc fer per millorar i per tenir qualitat de vida? Perquè recordem que menjar és un acte de plaer. Jo menjo també per plaer, llavors és com, si a sobre, ara que m'estic trobant malament, ha de ser tot triturat, no puc empassar, jo necessito tècniques, jo necessito disfrutar de la vida, no? Sí. I llavors és com, bueno, tenim el dietista per aquests recursos també. I tant que sí, i tant que sí. Per fortuna van sortint coses de nova generació, tipus batuts o, com es diu, en castellà parxes, no en surt en català i tal... Però encara, a hores d'ara, no tenim eines per poder, diguem-ne, erradicar. Però tenim coses a l'abast que poden fer les coses més agradables i diferents. No? Escolta, Meritxell, doncs, felicitats per aquesta iniciativa. Sí, gràcies. Que, com bé dius, també porteu a les escoles, podeu assessorar col·lectivitats, no sé, podeu anar a fer xerrades... Fem xerrades, és el que, de fet, hem fet avui. Vull molt dir que, bé. Gràcies a l'Associació dels Familiars i Malalts de l'Alzheimer d'Osona, bueno, perquè han comptat amb nosaltres i jo crec que ha estat interessant. Doncs a nosaltres ens ha agradat molt també venir a compartir aquesta activitat amb vosaltres i espero que no serà la darrera, Meritxell? No, no, ja serà la darrera, em sembla que no. Avui hem tingut una secció ben diferent, has vist? Sí, sí. Doncs escolta, moltes gràcies per tot, Perfecte, gràcies. Nosaltres continuem amb el de tot i més, que interessant tot això que ens ha dit la Meritxell, suposo que n'hauran pres molt bona nota. Cada vegada que consumeixes, l'Agència Catalana del Consum està al teu costat per informar-te, per orientar-te i per protegir-te. Segur que tots nosaltres hem comprat en algun moment de la nostra vida un electrodomèstic o, per què no, una peça de roba i resulta doncs, que després no ens ha funcionat com calia. Tothom sap més o menys que és una garantia, però... Quins drets i quins deures ens comporta no ho tenim tan clar. A més, no sabem què podem exigir quan ens passa una cosa com aquestes, no? A mi em sembla que el que hem de fer és parlar amb la Bet Abad, perquè Bet, bon dia, Bon dia. Dèiem això, a vegades comprem un electrodomèstic o una peça de roba, qualsevol objecte, doncs que ens surt defectuós.
que no està ben cosit o que, no sé, no funciona quan l'endollem o quan apretem el botó d'iniciar-lo. Passen mil coses, no? De què estaríem parlant, de garanties? O en el cas de la roba hi ha garanties? Sí, mira, curiosament, bon dia, eh? Curiosament, bon dia. És un tema que és enfarragós, però cada cop en l'Agència Catalana del Consum és un tema que ens hi trobem, malauradament, cada... Que hi ha queixes, sovint, no? Sí, sovint, perquè, clar, el tema de la garantia, no tothom, doncs, som prou... atenem massa a la informació del que significa la garantia. Molt bé. Això és important, perquè si tenim aquests coneixements també evitarem tenir problemes i en cas de reclamacions també sabem com ho hem de fer. En el cas concret, doncs, com tu bé has dit, a qui hem de reclamar? Sí, si és que jo m'ho preguntava ara, no? Si comprem un producte que té algun defecte, perquè aquest Clar. És el cas més important. O sigui, el normal seria comprar un producte que no tingués un defecte. Evidentment. Però en el cas de que passés aquesta situació desagradable, el que hem de fer és recordar que les empreses i els establiments estan obligats, és el que comentàvem, no, a lliurar productes que estiguin conformes. Uh-huh. Això seria això segur. El més normal. En la majoria dels establiments, a més, va, trenquem una llança al seu favor, tothom intenta ser el màxim d'honest, però a vegades les coses les fan els humans i fallen, eh? I quan nosaltres diem conformes, vol dir que han de tenir la qualitat. Exacte. La qualitat i les prestacions habituals que requereix aquest producte. Uh-huh. I a més, recordem que han de complir l'etiquetatge. Molt bé. És a dir, la manera d'estar informats en qualsevol producte és estar degudament etiquetats. Uh-huh. Dit això, d'entrada. D'entrada. Què passa si no es compleixen aquests requisits que acabo de comentar? Molt bé. No? Doncs haurem de portar, en primer lloc, el producte defectuós a l'establiment on l'haurem comprat. Amb el tiquet, primer, eh? Recordem el tiquet, evidentment. Amb el tiquet. Primer a l'establiment on l'haurem comprat. Què passa, imagina't, que què passa si aquest establiment ha tancat? Oh! Això també ens pot passar, no? Ho comprem... un mes de juliol, tornem de vacances i anem a reclamar-ho el mes de setembre i en aquest curs la botiga no ha tornat a obrir. Llavors sí que podem reclamar directament al fabricant. Perfecte. Primer perfecte. A l'establiment i si l'establiment, pel que sigui, ja no hi és, o ha canviat de... llavors en el fabricant. Perquè molts aparells, quan els comprem, hi ha un llibret a dintre on explica certes coses de l'aparell i on hi ha un lloc on se sol segellar exacte. El que en diem la garantia. La garantia. La garantia. Sobretot amb els electrodomèstics i productes d'informàtica, etc. La garantia sempre genera dubtes, perquè a vegades diuen que si és un any de garantia, que si són dos... Jo no sé si és que hi ha productes que en tenen un any i hi ha productes que en tenen dos, i en què ens protegeix a nosaltres, els consumidors, la garantia? La regla general, o sigui, el que estableix el codi de consum, és que per productes nous, la garantia és de 2 anys. Si jo em compro una rentadora nova, 2 anys. 2 anys de garantia. Respon, és a dir, què vol dir la garantia? Que respon en els defectes que pugui tenir el producte en el termini de 2 anys. De 2 anys. Això és la garantia. Molt bé. Perquè amb aquests 2 anys, aquell producte està garantit. Uh-huh. Qualsevol reparació és gratuïta, perquè molt ens ha de la garantia. Això en els nous. Però cada cop, com bé sabem, hi ha una tendència a fer també un consum responsable sí. I comprar productes de segona mà. Val, perfecte. En aquest cas, no s'aplica el termini de 2 anys com un producte nou, sinó que tindrem com a mínim 1 any de garantia. O sigui, val. Producte nou, 2 anys, producte de segona mà, 1 any de garantia. Important, com tu has dit, guardem sobretot les factures o els tiquets, ja que necessitarem per justificar la compra i l'exigència de la garantia si volem reclamar. Això de la garantia doncs és una bona raó, perquè avui en dia es compra moltes coses també per xarxes socials i etcètera, alerta, perquè després les reclamacions, si no tenim els documents o les coses necessàries, és una altra línia, no ho podrem fer, Bet. I també hi ha un tema que són els terminis, val. Que és una mica enrevessat, però és bo que ho comentem. Uh-huh. Terminis que cal tenir en compte. Durant els primers 6 mesos de la compra, sí. Els primers 6 mesos, els possibles defectes del que has comprat es consideren que és d'origen. Val.
Val. I els primers 6 mesos s'entén que si hi ha un defecte en un producte, no, no l'has causat tu, per dir alguna cosa, sinó Val. Que aquest defecte ve d'origen. Val. O de fabricació. Molt bé. Val? Això és important. Efectes d'aplicar la garantia. Sí, tant i tant. Passat els 6 mesos, després d'aquests 6 mesos, passa al revés. Ah. Així com el primer 6 mesos, com que s'entén que és un defecte... De a no ser que tu deliberadament facis un perjudici a l'aparell, clar. El venedor, clar, clar, el venedor, és el venedor qui ha de demostrar, qui ha de demostrar que se n'ha fet un mal ús. Un mal ús, exacte. Passat aquests 6 mesos, és al revés. Ets tu, és el comprador, és el consumidor, sí, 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 qui sí. ha de demostrar que aquest producte tenia... Algun tipus d'errada mecànica o el que fos que fa que no vagi bé. Perfecte. Això és important, també els terminis de les garanties. Sí, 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 cal, això que no digues-ho molt bé. Responsabilitat del venedor. Passat els 6 mesos, nosaltres hem d'acreditar i demostrar que hi havia un defecte de fabricació. No hi havia un mal ús. Val, és la diferència. Val. I si l'aparell no va bé, què podem exigir realment amb la garantia? Una reparació? Sí. Un de nou? Això com funciona? Primer de tot, tenim dret a triar... O sigui, quan hi ha un producte presenta defectes, sí. i estem en el termini d'aquesta sí. garantia que hem dit dels 2 anys, sí. val, nosaltres tenim dret a triar entre la reparació, que és gratuïta, val. O la substitució. Molt bé. Pots dir, però mira, vull que me'n donguis un de nou. Perfecte. I això ho triem ara, nosaltres, el consumidor. Ara, val. També hem de ser, hem d'aplicar el sentit comú. Evidentment, sempre i quan aquesta opció de la substitució no comporti unes despeses exagerades clar, o fora clar. De lloc o que no siguin raonables. És a dir, per exemple, si en un cotxe no funciona el parabrises, el que no demanarem... És que ens canviïn el cotxe. Senzillament que demanarem canviar el parabrises. Clar, clar. Altra cosa seria que el motor no estigui responent, no? Tampoc no podrem exigir la substitució de productes de segona mà o productes que són únics. Ah, clar, és veritat. Clar, això n'hi havia caigut. Un producte personalitzat, imagina't una samarreta personalitzada amb la teva cara, no demanaràs, senzillament demanaràs que t'arreglin la teva. La teva. O és el cas de les obres d'art o antigues. Sí, sí, esclar, això no pots... No, són peces exclusives. No? En segon lloc, un altre punt que hem de tenir en compte, si la reparació o la substitució no resol el problema, imagina't, et fan la reparació, no t'ho resol, la substitució no és possible. No? Llavors, què podem fer? Què podem fer què després? Podem fer, no? Doncs també tenim opcions. Ah, mira. Val? Primer, retornar el producte i que ens retornin els diners. Val. Val. O sigui, hi ha casos en què sí, que hi pot haver un retorn dels diners. No pot ser que et retornin els diners. I si el defecte, això també és important, el defecte és de poca importància, sí que podem demanar, en aquest cas, que ens facin una rebaixa de preu. Molt bé. Imagina't que et compres una camisa que t'agrada molt i només hi ha aquesta i té una petita tara i tu vols aquella camisa perquè sigui, o samarreta, o el que t'ha... Aquí sí que pots demanar doncs, que et facin una rebaixa de preu. Molt bé. És una opció que sempre entenc. Si més no, tot és qüestió de sempre de negociar, no? Des de les vies que són moltes pel que estic veient, no? Sí. I des de l'entesa de que tothom vol que el client quedi satisfet i l'empresa també vol complir sí. amb les coses que li demanda la llei, no? I si finalment diem, doncs mira, a veure, això és una petita reparació, o, vaja, que optem per reparar-lo, no? Aquesta reparació l'hem de gestionar nosaltres, és gratuïta? Evidentment és gratuïta. És gratuïta. Precisament per això se n'ha de cuidar el botiguer o... Per això hi ha la garantia. Perfecte. Sí, la garantia et cobreix això. Molt bé. Quan el producte està amb garantia, molt bé. La reparació no pot implicar despeses de cap mena, de cap de les maneres... Per al client, per, no? Per la persona consumidora. Clar, clar. Per això hi ha una garantia. Clar. I quan dic no s'inclou cap despesa, vol dir cap, ni desplaçaments, ni transports, ni peces de recanvis, ni mà d'obra. Molt bé. Ha de ser gratuït. És a dir, és indiferent que en el mateix establiment ens ho repari que s'hagi d'enviar, per exemple, imaginem-nos que és un rellotge i s'hagi d'enviar a Suïssa, què sé jo. Si està dintre de la garantia... Nosaltres no respondrem per això. Exacte, et cobreix. Perfecte, perfecte. I, a més, tant la reparació com la substitució, o sigui, tant podem, amb la reparació com substituir, però s'ha de regir per unes regles, que aquestes regles
són les que estan regulades en el nostre codi del consum. Molt bé. Que són, s'han de fer en un termini raonable, és a dir, aquesta reparació o substitució no t'ho poden fer al cap de 2 anys. No. Eh? Molt bé. Després, que mentre dura la reparació, en el cas de la reparació, se suspèn el còmput de dels 2 anys de garantia. Ah. Poden haver-hi reparacions que te les fan en 10 minuts o un dia, però potser una reparació... Dura un mes, si s'ha d'enviar la casa a vés a saber on. En aquell moment, el còmput de 2 anys s'atura. Es para i continuaria quan ja torni a tenir l'objecte? Ah, això no ho sabia, mira. O sigui, que no és que dintre... Perquè poden tardar mig any. Ah, molt bé, clar, vés a saber quina parella és, clar. Es para el còmput, és com si es parés el rellotge, i es torna a engegar el rellotge quan ja ho té. Clar. En cas de substitució, no s'inicia un nou termini de garantia de 2 anys, per això. Només en cas de reparació. Val. En cas de substitució no, perquè és un producte nou. Clar. Val? I llavors, no, o sigui, en cas de substitució, a veure, que quedi... Tu compres una cadira. Molt bé. I té un període de garantia de 2 anys. Val. Però no està conforme i la substitueix per una altra. T'opera la garantia que de la primera. De la primera cadira. Perfecte. Eh? Perfecte. Una substitució, no has fet una reparació. Una reparació, per clar. Per tant, s'entén que la garantia continua des de l'inici que tu compres la primera cadira. Val, perfecte. I les reparacions, finalment, tenen 6 mesos de garantia. És a dir, supòsit, com tens el rellotge. S'espatlla. Opera la garantia. L'envies, te la repara, doncs aquesta nova reparació té 6 mesos de garantia. De garantia. Molt bé, perquè no t'interfereixi amb l'altre. Amb l'altre. Ah, molt bé. Perquè és una reparació. Clar. Això que m'heu arreglat, ara jo tinc 6 mesos perquè veure que funciona bé. Això és important, passa amb un rentavaixelles, amb una rentadora... O gent que ha de fer inversions en màquines importants per la raó que sigui. A més, aquella reparació té 6 mesos de garantia, perquè pot ser que te la reparin malament. Molt bé. Això també acostuma a passar. Perfecte. Doncs avui crec que haurem descobert coses de la garantia que la gent no sabia, perquè tothom parla de garanties, però en realitat tot el que comporta una garantia, jo crec que molta gent no ho sabia. Gràcies per aclarir-nos-ho, Bet, de veritat. Gràcies a vosaltres per donar-vos l'oportunitat de parlar d'aquests temes que preocupen i que quan passen creen un mal rotllo a totes les persones que oi tant. I que tothom recordi que hi ha una web que és consum.gencat.cat on es poden consultar totes aquestes coses que hem dit. Facebook, com a l'Instagram, que també... Va deixant anar missatges i consells. Molt bé. Doncs, Bet Abad, directora de l'Agència Catalana de Consum, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ens tornem a retrobar. Cada vegada que consumeixes, l'Agència Catalana del Consum està al teu costat per informar-te, per orientar-te i per protegir-te. Conscients de les necessitats de les empreses de protegir els seus productes perquè arribin sempre en les millors condicions, va néixer Altoplast. Aquesta empresa, situada al Pla de la Calma 1331 dels Hostalets de Balenyà, porta 10 anys treballant per desenvolupar i produir embalatges intel·ligents per al sector industrial. I és que, a l'hora de protegir els productes dels clients, no s'hi val qualsevol cosa, cal garantir que sempre arriben en perfecte estat. Per això, l'objectiu principal és desenvolupar solucions innovadores i eficients que permetin als clients garantir i optimitzar l'embalatge adequat per les seves peces. Actualment, el treball dels tècnics d'enginyeria, de tot el personal i amb l'ajut de les noves tecnologies, permet a Altoplast aconseguir arribar cada dia a un major nombre de clients i a complir amb les seves expectatives. En definitiva, ser cada vegada més competitius. Altoplast s'ha convertit en una de les empreses pioneres del seu sector a nivell europeu i en l'única empresa especialitzada en el sector de l'embalatge amb capital 100% nacional. L'empresa es va fundar el novembre del 2008, però no va ser fins al 2010 que l'enginyer Albert Manchón, director general d'Altoplast, es va convertir en accionista únic de la companyia. Des d'aleshores no han parat de créixer i incorporar nous productes i serveis. Un exemple és el de fabricar peces per portes dels cotxes en una secció anomenada Altoplast Automotive. Després d'exercir de comercial durant molts anys, vaig decidir
aprendre a engegar el projecte de crear la meva pròpia empresa, Altoplast. Es va fundar l'any 2008 amb la col·laboració d'un soci accionista també. Al cap de dos anys vaig decidir comprar-li les accions i va ser quan l'empresa realment va començar a despegar. L'any 2010, a finals del 2010, vaig comprar les accions al 100% de la companyia i a principis del 2011 ens vam traslladar al poble de Taradell amb una petita nau de lloguer. Durant un any vam estar ja funcionant, i llavors vam arribar a ser 15 persones. Al cap d'un any, el 2012, vam adquirir una altra nau de lloguer amb un altre polígon també del mateix municipi. I allà vam estar durant 5 anys més, quan ja ocupàvem pràcticament un terç d'aquell polígon, amb diferents naus de lloguer, amb la carretilla pel mig del carrer del polígon. Bueno, era una situació una mica incòmoda i que ens limitava moltíssim. A principis de l'any 2016 vaig poder adquirir aquesta finca, que provenia d'una antiga empresa tèxtil coneguda a la comarca, i que la vaig adaptar a les nostres necessitats per poder traslladar tota la indústria que era abans a Taradell. El fet que només fos a 15 quilòmetres de distància, doncs això ens va ajudar molt per poder mantenir tota la plantilla, que llavors érem vora 70 persones, 60 i alguna cosa. Vam estar gairebé un any i mig preparant tot el layout d'aquesta planta. Es va fer pràcticament tot nou, tot nou. I en aquests moments és una finca de 16.000 metres quadrats de superfície. Hi ha 9.000 i alguna metres quadrats construïts, hi ha 2.000 metres de magatzem i ara som a prop de 100 persones aquí. Quan jo era comercial d'una empresa alemana, vaig veure que faltava, que el mercat demanava un complement, un acabat personalitzat per transportar les peces dels clients amb embalatge més específic per protegir aquestes peces. I aquest servei no el podia oferir, perquè la companyia on estava abans no tenia aquest tipus de producte. Jo els hi vaig demanar d'obrir una filial aquí a Espanya, amb el seu capital, i que jo pogués dirigir aquesta filial i arribar a crear aquesta empresa, que finalment l'he acabat creant, però bueno, no ha sigut pas amb el capital dels alemans, sinó que al final ha hagut de ser, doncs, amb els meus propis recursos. I bueno, en el fons estic bastant satisfet de que els alemans no apostessin per la meva idea, doncs l'he pogut materialitzar, però amb 100% com a accionista i com a propietari de l'empresa. Els valors són innovació com a element fonamental en tots els projectes, compromís amb els resultats i els clients, qualitat amb la selecció de les millors matèries primeres per fabricar els productes i sostenibilitat utilitzant productes reutilitzables i materials reciclables. Altoplast, sobretot, una de les claus de creixement ha sigut integrar tota la cadena de subministre des del principi fins al final. Tenim tota la part de producció plàstica i tèxtil en la mateixa nau. Això ens fa que siguem una de les empreses pioneres del sector a nivell de tota Europa. Després el creixement també s'ha fet en paral·lel, sempre hem anat tirant com si fossin dues divisions en paral·lel, la plàstica i la tèxtil, i totes dues hem anat pujant en paral·lel, fins a arribar al resultat actual de poder oferir el producte final completament acabat des d'un sol centre productiu. A Altoplast es fabriquen unes 100.000 caixes de diferents mides i uns 15.000 contenidors grans plegables cada any. A més, disposen d'una divisió tèxtil i una divisió plàstica per treure el producte final. Està tot integrat i gairebé no externalitzen processos. Fins i tot el sector de l'automòbil penalitza l'embalatge d'un sol ús i vol embalatge reutilitzable i retornable. I és aquí on nosaltres tenim... Hem desenvolupat aquests productes i contínuament hi ha restylings, nous models, i bueno, és un no parar de fer productes i projectes nous continus. A començaments de l'any 2018 es va crear una nova divisió al grup i hem dividit l'empresa en dos grans grups. Un és l'Altoplast Packaging,
que és l'origen d'aquesta empresa, és embalatge industrial, sobretot especialitzat per al sector de l'automòbil, i després, per necessitats d'un client concret, vam crear una divisió nova que es diu Autoplast Automotive, i aquesta el que fa és tapissat de peces per interior de vehicle. En aquests moments estem fent una peça per un model d'Audi que es munta a la planta de Seat Martorell i les exigències de qualitat són molt altes, perquè pensem que una cosa és fer embalatge però l'altra és fabricar peces que van a dins d'un cotxe. Tens un altre tipus d'especificacions, de normatives ISO, de controls de qualitat molt superiors i hem sabut fer-ho això. Ja portem un any i mig subministrant aquestes peces i cada vegada estem agafant més volum i estem ofertant noves peces. Pensem que Autoplast Automotive esdevindrà una fàbrica tan o més gran que Autoplast Packaging a curt termini. Aquest és el resultat que necessita un client, una espuma amb les formes per ficar les seves peces a cada cavitat, i nosaltres el que fem és comprar la planxa d'espuma en gruix de, en aquest cas, 50 mil·límetres i mecanitzar-la. Però el que no podem fer és fabricar la planxa d'espuma, perquè són inversions que no és el nostre target. El nostre target és donar producte acabat i personalitzat. Partim des d'una bobina de teixit i una planxa de plàstic, es cus el teixit per una banda, la planxa es doblega i es forma en caixa i després el muntatge final es col·loca el teixit amb les divisions que pertoquin a dins de la caixa. Això seria el producte acabat, per exemple. En el sector automoció el que estem fent doncs, peces tapissades que van a l'interior d'un vehicle, doncs, això és el que cada vegada n'hi ha més, amb una qualitat molt alta. Aquestes peces no es poden fabricar en països de low cost, amb un transport de més de 2 o 3 dies, fins i tot d'un mes, perquè no és viable, i has de tenir proveïdor just in time, i aquí és on nosaltres des d'aquí podem subministrar a les plantes que tenim més a prop, com ara seria Seat o Nissan o plantes de la Península Ibèrica. Autoplast ha tingut un fort creixement en aquests últims anys. Aquest any hem pressupostat un facturat d'uns 10 milions d'euros. Estem bastant a ritme d'aconseguir l'objectiu. Aquest últim trimestre normalment sempre és un bon trimestre i si continuem aquest ritme estarem sobre l'objectiu o estarem pròxims. Després això representarà un creixement d'un 20% respecte a l'any anterior. Aquest creixement s'ha pogut aconseguir perquè s'aposta molt per l'empresa. Sempre estem en constant inversió, tant a nivell de maquinària com d'infraestructura. A nivell de maquinària perquè creiem que és important estar amb la tecnologia punta i a nivell d'infraestructures per capacitat productiva i per espai. A nivell financer també estem treballant molt en aconseguir un equilibri entre el nostre rati de cobrament i pagament per poder tenir així un cash flow bastant controlat. El sector on hi ha més demanda del tipus de producte que fabriquem, en el fons nosaltres fem embalatge industrial, però en especial està enfocat al sector de l'automòbil. Però a l'automòbil no hem d'investigar ni d'obrir nous mercats. La demanda ja existeix. Llavors, ara actualment ens col·lapsa aproximadament el 95% de les ventes i apenas ens deixa possibilitat de creixement en altres sectors industrials on també podria haver-hi una cabuda d'aquest tipus d'embalatge. Per tant, jo considero que al Autoplast encara li queda molt recorregut en el que és embalatge industrial a mida, no només per al sector d'automòbil, sinó per a altres sectors. Hem començat a fer diversos projectes per al sector aeronàutic, on Espanya també és bastant fort, hi ha bastantes indústries a Espanya del sector aeronàutic. A nivell industrial també es fan bastants projectes, el sector electrònic, amb el sector químic hem fet alguns projectes també més modestos, però sempre el pes específic és amb el sector automòbil. A Autoplast hi treballen unes 100 persones, professionals de diferents perfils especialitzats en la seva part de la producció. Tothom hi té un paper rellevant. També voldria destacar l'equip humà que té Autoplast. Tota la gent que treballa amb nosaltres durant els últims anys ha fet un gran treball.
tenim persones molt responsables i molt implicades amb la feina i això es nota molt amb els resultats. Com a empresa també s'intenta molt crear aquest bon clima laboral. Fem sessions de benvinguda amb els nous treballadors, fem formacions internes, hi ha una bústia de suggeriments perquè tot el personal pugui donar la seva opinió i nosaltres intentem respondre a tothom. L'horari laboral també s'intenta conciliar la vida laboral i familiar i bueno, seguirem amb aquest camí perquè la gent pugui estar bé i a gust treballant a Autoplas perquè creiem que és el resultat de l'èxit que s'està aconseguint. El departament comercial també juga un paper molt important, treballant per fer arribar noves propostes als clients. Els productes de la companyia es venen a Catalunya, a Espanya i la resta d'Europa pràcticament a parts iguals. En aquests moments Autoplas està venent a diria 14 països del món, la majoria a Europa, al nord d'Àfrica, arribem a Tànger també, arribem el més lluny que hem arribat ha sigut exportació amb un client concret a Xina. Tenim comercials de propis de plantilla per tota la península Ibèrica i també a França. I en altres països ens movem amb distribuïdor. Comercialitzem els nostres productes directament amb la nostra marca Autoplas, tot i que en algunes vegades col·laborem amb distribuïdors en alguns països de la Unió Europea on ells venen el producte fabricat per nosaltres i la marca pues, queda com en un segon terme. La majoria de clients són grans multinacionals com Seat, Volkswagen, Renault, Opel, Grup PSA, Citroën, Peugeot i també aquests són els que es diuen OM, OM i llavors treballem amb Tier 1 que són els primers subministradors de peces. En aquest cas nosaltres ja som Tier 2 en el que és treballem per un Tier 1 fent peces per un muntador de primer equip i les grans companyies també a nivell mundial ja més que conegudes els que estan al sector ja saben perfectament quines són. El problema que, o el risc de creixement que podem tenir entès com a una oportunitat de negoci és que molts dels Tier 1 ja ens estan demanant que els acompanyem en el seu creixement a nivell mundial i aviat arribarà la decisió de decidir si hem d'obrir també en algun altre continent una filial d'Autoplas per poder donar servei a aquestes grans empreses. No descarto que algun dia existeixi un Autoplas a Mèxic o un Autoplas a Estats Units. Des d'Autoplas es creen productes que permeten cuidar els productes dels clients perquè sempre estiguin en perfecte estat. Per mi un dels meus somnis o l'objectiu que tindria en els propers anys seria crear un segon Autoplas i aquest segon Autoplas s'entén que podrà ser, esperem, aquest Autoplas Automotive que pugui ser tan gran com l'Autoplas Packaging. Una de les parts importants, sobretot quan una empresa està en continu creixement, és t'afrontes a dos grans problemàtiques. La primera és la capacitat financera per afrontar aquests creixements de més de dues xifres i, òbviament, el capital humà. Captar talent, que la gent cregui en el teu projecte i crear un consell d'administració amb gent forta de l'empresa per poder dirigir tot aquest barc. Pensem que són ja més de 100 persones i ha d'haver-hi una direcció important que segueixi el timó de l'empresa i la puguem tirar endavant. Quaranta anys d'ajuntaments democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis. El servei del món local.